Telefònica us ofereix aquest espai. Nosaltres som l'empresa Contrelmed i el que fem són màquines dissenyades per servir les necessitats dels nostres clients en el manipulat i conversió del paper, de l'embalatge flexible. Són 45 anys d'experiència i, en el fons, això s'aplica en poder solucionar problemes en l'etiquetatge, per exemple, dels nostres clients, de manera que en una sola operació puguin obtenir etiquetes pràcticament llestes en un sol pas, quan la resta del món ho fa amb 4 passes i amb molta més maquinària. Innovació és aconseguir fer les coses millor i més competitives que els altres, però en tots els àmbits, no solament el producte. En lloc d'anar a les fires, aconseguir que el client vingui a veure'ns a nosaltres, de manera que pot inclús provar els seus propis materials amb els desenvolupaments que li estem fent específicament per ell. I això ens dona un element de competitivitat molt important. Govern de Catalunya. Telefònica us ha ofert aquest espai.